y vestida en un vestido aguado y amando las sabatas de vista y la venta fija, sin vana. Hi ha un punt aquí. Sí, cap al baix. Mentre estàvem ballant, van tocar els 12, la venta fosa, que gairebé no sabia res. Anava tan de pressa que li va caure una sabata mentre es baixava les escales i les escales. Mentre baixava les escales i les escales es va caure per el príncep va collir aquesta sabata i va prometre que es casaria amb la noia que s'hi va. La venta fox ens va anar. Ara parlarem vosaltres. Què dius? Escampar, de la llar, tot dient.